Cap de setmana complicat a la xarxa de Rodalies del Vallès Oriental. Protecció Civil ha activat dues vegades la prealerta Ferrocat per incidències a les vies. La primera vegada ha estat dissabte al matí. La circulació de trens a la R2 Nord i la R11 ha quedat interrompuda entre les estacions de les Franqueses del Vallès i Cardedeu a causa de l'atropellament d'una persona. La segona ha estat aquest diumenge a la tarda. La circulació a la línia R3 s'ha interromput entre les estacions de la Garriga i Figaró-Montmany per la caiguda d'unes roques a la via. En tots dos casos s'han generat demores. Per cert, que demà dimarts les línies R2, R8 i R3 circularan amb els horaris de dia festiu, amb motiu de la festivitat de la Mercè a la ciutat de Barcelona.